Posició unitària a Tarragona per aconseguir millors connexions ferroviàries. Els grups municipals del consistori, en una junta de portaveus extraordinària, han pactat aquest matí una mateixa línia de treball per exigir que es modifiquin els horaris dels serveis de rodalies vigents en conseqüència de l'entrada en funcionament del tram del corredor del Mediterrani entre Vandellòs i Tarragona. Ho ha explicat Pau Ricomà, que ha celebrat la unitat amb tots els partits. Considera que és el punt de partida per exercir pressió des de la ciutat. Era un agraïment molt gran a tots els partits. Hem arribat a consens, ha arribat a una predisposició absoluta de tots els grups a aquest consens, i d'aquí se'n deliberarà una declaració institucional i també un acte amb la ciutadania, per tant, de compartir una posició de ciutat entre tots. Els partits polítics ho han fet, jo diria que amb poc esforç, amb molta consciència per part de tots. Estic segur que Tarragona serà capaç de tenir una posició unitària. Serà en el pròxim ple municipal quan es farà visible aquesta unitat en forma de declaració institucional, tot i que Ricomà no tanqui la porta a traslladar les reclamacions a través de mobilitzacions. Abans, però, sí que hi haurà un acte obert a la ciutadania, adreçat en aquest cas a les plataformes i col·lectius, per reforçar precisament aquest front comú. Encara sense data, sí que hi ha dia, però, per una taula d'alcaldes que convoqui el Departament de Territori per al 5 de febrer. Des del govern tarragoní esperen que també es pugui produir en aquest cas un acord entre els diversos municipis. Des de Tarragona reclamaran millors horaris i que es treballi en el projecte per traslladar el pas de les mercaderies per l'interior.